La Sitja del Llop és una cursa vertical de 6,6 km i 1.185 metres de desnivell acumulat, el que hi entra a la plaça de la Vila de Montseny i el Turó de l'Home. S'ha estrenat enguany precedint la coneguda Marató del Montseny, que se celebrarà demà en la seva tercera edició. Tenim 140 inscrits a la Sitja del Llop, aquesta primera edició. Estem molt contents perquè és un tipus de cursa molt especialitzada, molt concreta, i per ser un quilòmetre vertical està molt bé sent una primera edició. El primer corredor a coronar el Turó de l'Home ha estat Guillem Vilalta, de Gironella, amb un temps de 52 minuts i 6 segons. En la categoria femenina, la biguetana Anna Comet ha quedat en primera posició amb 1 hora i 45 segons. És una zona que no coneixia i és un lloc molt maco, m'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé, clar, una miqueta cansat, però molt satisfactori i amb ganes de tornar-hi l'any que ve. A part que el desnivell és molt bo, trobar 1.200 metres de desnivell aquí és un gran desnivell, la cursa és molt bonica, una mica massa de córrer potser, però jo els animo que la segueixin fent, el paisatge és preciós aquesta època de l'any, la boira de dalt l'ha fet bastant mística, vull dir que molt bonica. Els organitzadors de la Sitja del Llop han destacat l'alta participació femenina.